4-1-1, recuperar d'ofici part de la finca 403/2 de l'inventari de béns immobles. S'aprova? 4-1-2, desestimar les al·legacions presentades i recuperar d'ofici la part de la finca 960 de l'inventari de béns immobles ocupada mitjançant una tanca per la finca DRC, la tirallonga aquesta de números, 4-1-4-0-2-15. Es desestimen les al·legacions? Desestimades. 4-1-3, acceptar la renúncia del dret de superfície constituït sobre la finca 935/2 de l'inventari de béns immobles municipal. S'accepta? Acceptat. 4-1-4, acceptar la cessió del Ministeri de Foment del tram de l'antiga variant de la Nacional 340 en la zona de la vall de la Rebassada. S'aprova? Aprovat. Aquí hem de dir, ja era hora, sobre aquest tema? En explicació de vot, sí, un moment. Té la paraula la senyora Estrada. Gràcies, alcalde. Nosaltres hem votat afirmativament. A la Comissió Informativa de Territori ens vam abstenir. I avui hem votat afirmativament, però no podem deixar de dir que, malgrat estiguem totalment d'acord amb el que és doncs, acceptar la cessió del Ministeri de Foment d'aquest tram, això està directament lligat amb el que és el desenvolupament del POM en aquella zona, i vostès saben, perquè ens hem estat reunint amb els veïns, que hi ha queixes, que les han formulat per activa i per passiva, que el grup de veïns i veïnes, el que es coneix com a Parcel·les i Borra, no volen marxar d'allà, que han demanat en reiterades ocasions que es volien quedar a canvi d'arranjar ells mateixos el que són els carrers i habilitar o condicionar les seves cases de tal manera que no desentonés en aquell espai. Se'ls ha dit que no poden fer un polígon, i com a mínim el que demanen és que volen en el mínim temps possible un acord per escrit amb les condicions del reallotjament. Nosaltres hem votat que sí en aquest punt, però no podíem deixar de recordar que aquests veïns i veïnes encara esperen aquest acord per escrit, i que esperem que, tal com es va comunicar amb la reunió que vam mantenir amb tota aquesta gent amb la que ens hi vau convidar, doncs això es materialitzi i no deixem desemparada aquestes persones. Amb explicació de vot, hi ha algú més que vulgui intervenir? El senyor Josep Maria Mirat té la paraula. A veure, la reversió aquesta de l'antiga variant no afecta en res en aquests senyors. En tot cas, estem treballant sobre això. En aquest moment tenim la llista, o sigui, hem hagut de fer un petit treball d'investigació per saber quina gent són propietaris d'aquestes finques, quins són els que hi viuen, i a més, quins són els que hi viuen i no són propietaris, però estan empadronats en aquesta zona. I per tant, a partir d'aquí, estarem treballant sobre aquest document. El compromís va ser que aquesta gent no marxarien d'allà fins que no tinguessin una alternativa d'habitatge en la mateixa zona. I amb aquest seria el compromís. I estarà prescrit. Però hem de saber exactament, ara ja sabem, qui està empadronat allà, que hi ha gent que està empadronada però no són propietaris, hi ha gent que són propietaris i no hi viuen, hi ha gent que són propietaris però no tenen ni casa, o sigui que tenen sol. I estem treballant sobre això. Per tant, i el compromís ja va ser el de dir que la gent que hi viuen, que bàsicament són dues senyores que tenen una pensió molt baixa, doncs són les que se'ls hauria de rebutjar convenientment amb un esforç per part del planejament que es fa allí. Gràcies. Moltes gràcies. No, ja, però intentem seguir el procediment. No, d'acord, li donaré la paraula, no es preocupi. Però saben que sempre va de menor major. Per explicació de vot. Sí, és que la senyora Estrada ha intervingut per explicació de vot. Té la paraula, té la paraula. Penso que és algú pel seu govern. La reunió que ens va convocar el senyor Milà crec que hauria de ser
una pràctica més habitual, fins i tot en aquest cas un tema delicat, el fet de que el senyor Milà estigués obert a invitar a l'oposició a aquesta reunió li dona una total transparència i a més deixa de generar possibles dubtes que pugui tindre la resta de grups del consistori, i sincerament només volíem agrair-li al senyor Milà que sempre té aquesta predisposició i que en aquest cas tan delicat que entenem que afecta la vivenda, un dels principis bàsics de qualsevol persona, per la seva dignitat, li agraïm simplement aquest detall i també el seu compromís de fer-ho per escrit. Doncs gràcies, senyor, en nom del senyor Josep Maria Milà, això serà quan no està enfadat.